la lluna. Que dolços que arriben a l'ànima els teus raigs, oh reina de la nit, formosa, mentre que pel cel en calma menes el teu cotxe argentat, silenciosa. Ah, la pau del teu regnat no s'atreveix a torbar l'home ni la fera. L'eco dorm callat, el ventijol no commou la terra pradera. Sobre el seu jaç d'arenes calla la fúria aplacada de la mar i en les seves ones serenes li plau de retratar la teva modesta faç. El meu tèrbol pit descansa també en somni pregon i sembla que obeeixi a la teva llei suau i mansa, que obeeix fidel al món. Fixa en tu la vista ardent, jo et contemplo extasiat, i el vaga delectar que l'ànima sent el llavi mortal no li és pas donat d'expressar. Maga divina, el teu encís tan sols el cor sensible l'assaboreix i estima, i sota el teu poder, tendre, apacible, pel rostre es vessa el plor. A manera de la virtut vella, del sol reps, fulgent, el teu resplendor. Núvols d'enveja, com a ella, et segueixen eternament tot el vol. Quan vora la meva cabanya m'estigui jo assegut una nit, amiga de l'estiu, i armada amb la seva dalla, vingui la mort i em digui: ja ets meu, oh lluna, en aquell moment, ai, fes llum per pietat, a qui un dia, jove, la seva veu i la seva lira a tu, bondadosa deïtat, dirigia. I sobre els teus raigs, ja trencades les mortals lligadures, volarà el meu esperit a les incògnites, desitjades mansions pures de Jehovà.